Home, doncs la Generalitat Republicana casa malament amb anar-te'n a sopar amb el rei. Una cosa, era possible, perquè això d'en Pujol, era possible perquè era una altra Catalunya, però sobretot perquè el personatge, Pujol, tenia un recorregut i tenia una biografia que, evidentment, li havia fet guanyar una autoritat moral més encertada o menys encertada damunt d'una gran majoria de catalans, cosa... Perdó, Alzina, un segon. Sí, un moment. Cosa que Pere Aragonès és evident que la seva biografia és gairebé com aquesta taula, de color blanc. És a dir, únicament dins l'administració i prou, res més. Respecte a la fotografia, quan tu no saps dir no, tu no faràs mai cap independència. Impossible. Si ve el Borbó i et diu, ens fem una foto, i tu no saps dir no a una foto als Borbons, com diantre has de parlar d'embat democràtic i de que faràs la independència?